El Sant Cristóbal perd 0-1 amb el Sant Andreu l'anada de la segona eliminatòria del play-off d'ascens a segona federació. Els parroquials no han pogut neutralitzar el gol de Carreón a la mitja hora de joc i els tocarà remuntar diumenge al Narcís Sala. Necessiten fer-ne dos per passar a la fase estatal, on hi ha en joc una plaça per la superior categoria. Per la seva banda, el Terrassa acaba la temporada empatant a 3 al camp del líder, el Teruel. Lucas Viña i Jordi Cano, amb dues dianes, van sumar un punt per consolidar la sisena plaça. Bona nit. Tot seguit entrem en matèria amb un repàs de diferents competicions del cap de setmana. Benvinguts a Esports Terrassa. Comencem. Com dèiem, al Sant Cristóbal li tocarà remuntar un altre cop. Ho va fer contra l'Hospitalet, però ara la missió és molt més complicada, després de perdre contra el Sant Andreu al Municipal de Can Anglada. Els parroquials van caure per 0-1 i s'ho jugaran tot al Narcís Sala el proper diumenge. El Sant Cristóbal haurà de remuntar si vol plantar-se en la fase estatal del play-off d'ascens a la segona federació. El quadre parroquial ha perdut 0-1 contra el Sant Andreu en el partit d'anada de la segona eliminatòria, per la qual cosa diumenge ha de marcar un gol més que els quadribarrats per forçar la pròrroga o dos per accedir directament a la següent ronda. Els de Dani Andreu estaven obligats a obtenir un bon resultat a Can Anglada i des del primer minut han buscat la porteria visitant, però sense èxit. Els de Xevi Molís han estat molt segurs en defensa i a la mitja hora de joc han aconseguit l'únic gol. Sanku, en el seu intent de rebutjar una pilota, ha pentinat cap endarrere i Carreón, molt atent al segon pal, ha superat Lázaro. El davanter de Sant Cristóbal ha reclamat una falta en aquesta acció que l'àrbitre no ha xiulat. La resposta parroquial ha estat immediata i Tom ha estat a punt d'aconseguir l'empat en la següent jugada, però amb aquest mínim avantatge s'ha arribat al descans. En el segon temps, els parroquials ho han seguit intentant, però el Sant Andreu no ha donat gaire opcions en defensa. La millor ocasió l'ha tingut Jordi Ranera en el minut 87. El davanter del Sant Cristóbal, que ha sortit en la segona meitat, ha rematat fregant al pal una bona centrada d'Abde. Tot i el marcador advers, queden encara 90 minuts. Avui ni hem aprofitat tot el que hem tingut, ni hem tingut el nivell de frescura del dia a l'hòstia, pel que sigui, perquè sigui el partit d'anada o perquè el rival ens ha jugat d'una altra manera. Però la veritat és que sap greu aquí davant del nostre públic haver perdut, però dintre de tot queda el partit de tornada. Recuperar la gent anímicament i anar a Sant Andreu amb la confiança de que es pot fer. I sabíem que nosaltres havíem d'atacar, havíem de guanyar el partit, i per això han estat, la veritat, jo crec que ells s'han sentit còmodes a darrere i sí que hem estat atacats, hem buscat centrades, però ha costat molt avui. Com sabem, ha sigut el segon de la Lliga, així que serà molt difícil, però encara que 90 minuts ja han passat una eliminatòria remuntant, així que nosaltres estem preparats pel cap de setmana que ve. La tornada jugarà quan passin 5 minuts de les 6 de la tarda, partit que es podrà seguir per Canal Terrassa, la Xarxa Més i la Ràdio Municipal. El Municipal de Can Anglada ha registrat la millor entrada de la temporada, amb un miler d'espectadors. L'afició parroquial ha volgut donar suport a l'equip de Dani Andreu. Aquesta vegada les grades d'animació s'han mobilitzat, aportant color amb les cares pintades i soroll, amb càntics i elements de percussió. També el Sant Andreu ha portat més de 200 persones a Terrassa, una xifra que, evidentment, serà molt més nombrosa al Narcís Sala el proper diumenge. I el Terrassa diu adéu a la temporada amb un empat a 3 al camp del líder, el Teruel. Lucas Viña i Jordi Cano, amb dues dianes, van ser els autors dels gols terrassistes en el comiat d'Ortega, titular en aquest partit. El Terrassa ha finalitzat la Lliga amb un meritori i intranscendent empat al camp del Teruel. Els agarencs han sumat un punt a la seva visita al líder, després de desaprofitar diverses oportunitats per emportar-se el triomf. El partit ha començat de manera ideal pels de Lluís Macià, que s'han avançat en el minut 7 després d'una gran jugada col·lectiva que ha culminat Lucas Viña. Els agarencs no han afluixat i en el minut 35 han ampliat l'avantatge. Una gran passada en profunditat que Jordi Cano no ha desaprofitat. A punt d'arribar al descans, els aragonesos han retallat la diferència amb el gol d'Andrés López després d'un desajust defensiu en una acció pilota aturada. Ben poc ha durat l'alegria pels de Macià, que han sortit poc intensos del descans i han vist com els locals igualaven el maig. Borja Romero ha aprofitat d'una bona centrada enrere i ha connectat un xut inapel·lable per Ortega.
La reacció de l'equip ha estat bona i en el minut 70 s'ha tornat a posar per davant amb un gol de Jordi Cano. Poc ha durat l'alegria als agarencs, canvis com dos minuts després, el Teruel tornava a marcar i deixava el definitiu empat a 3. Content, perquè no era fàcil avui mentalitzar els jugadors per jugar aquest partit, quan ja tens l'objectiu complet i contra un gran equip, el líder, el campió, i a casa estan de festa, no? Hem fet tot el que hem pogut, traiem un empat al camp del líder i acabem la temporada amb bona sensació. Fran González ha tingut a les seves botes el gol de la victòria a la sortida d'un córner, però la seva rematada ha anat al travesser, evitant així el triomf terracista. A banda de la baixa d'Ortega per la temporada que ve, el club denunciarà més al llarg d'aquesta setmana. Amb aquest empat, el Terrassa finalitza en sisena posició i disputarà la Copa del Rei la pròxima temporada. Més coses, el Club Egara ja es troba en llocs de play-off pel títol de Lliga a la divisió d'honor masculina. Els del Pla del Bonaire han retallat 6 punts en dues jornades a la Complutense. El darrer triomf ha estat agònic, però molt valuós davant el Polo. En categoria femenina, derrotes d'Atlètic, de Club Deportiu Terrassa i victòria de l'Egara, que segueix lluitant per ocupar el quart lloc. El Club Egara ja és en zona de play-off per al títol després d'una soferta victòria amb remuntada in extremis davant del Polo. Aquests 3 punts, combinats amb l'ensopegada del Complutense, fan que els de Pla del Bonaire pugin fins a la quarta posició quan queden 3 jornades per disputar-se. L'equip de Ramon Sala ha començat amb mal peu i al minut 4 ja encaixava el primer gol, però els ratllats van reaccionar i van capgirar el marcador amb gols de Martí Solí i Marc Requesens. Era un partit amb moltes alternatives i a la segona part el Polo va tornar a posar per davant el marcador. Quan quedaven 3 minuts per al final, el resultat era de 2-3. Però, en qüestió de 2 minuts, va arribar la bogeria al Pla del Bonaire. Primer, amb el gol de l'empat d'Àlex Brotó i just després, en la següent jugada, amb el de la victòria, que signava Marc Requesens a falta de 30 segons. 3 punts valuosíssims. Amb el 2-3 en contra, ja quedant 5 minuts, havíem d'anar, tenia clar que havíem d'anar endavant, havíem de buscar com a mínim l'empat i per què no el que hem aconseguit al final. Hem aprofitat molt bé el trajecte que ells han tingut, doncs això faltant aquests 4-50, em sembla que era, que sabíem que era fins al final, i aquí hem estat valents i, bueno, i ens ha sortit bé. En d'altres partits de la jornada, primer i segon, Club de Campo i Atlètic van empatar 0 i el Club Deportiu Terrassa va perdre 2-1 al camp del tennis. Pel que fa a la Lliga Femenina, jornada poc profitosa per als equips terrassencs. L'únic que va guanyar va ser el Club Egara per 0-1 a la Reial Societat, tot i que segueix a 4 punts del quart, el Polo. A Can Sales, l'Atlètic va perdre per 0-2 davant del Júnior, que gràcies a aquesta victòria es col·loca líder. Els gols no van arribar fins a la segona part, signats per Berta Serraïma i Mariona San José. El Club Deportiu Terrassa, per la seva banda, va perdre per la mínima al camp del Complutense. Més coses, l'Handbol Terrassa ha finalitzat la temporada amb derrota, però manté la categoria a la Primera Nacional masculina. Els de Rudi Reig han perdut per 32-25 a la pista del Banyoles, però el seu rival més directe, el Joventut Mataró, també ha caigut contra el líder, el Granollers, evitant així les dues últimes places de la classificació. El quadre garenc ha acabat en 14a posició amb 16 punts, ja que els del Pla de l'Estany l'han superat a la taula. L'Handbol Terrassa ha començat bé el partit, dominant el marcador, tot i que el Banyoles ha exhibit un major equilibri a mesura que passaven els minuts i al descans manaven per 14-13. Els locals, però, han seguit molt intensos en una segona meitat en la qual han estat superiors, incrementant l'avantatge fins als 7 gols de diferència. Robert Salvatella, amb 6 dianes, i Tomàs Ferrer, amb 5, han estat els màxims realitzadors dels egarencs. I acabem parlant de bàsquet. La jugadora terrassenca Elena Oma va anotar dissabte 5 punts en la victòria de la selecció catalana femenina absoluta davant Ucraïna. El partit que es va jugar al pavelló de Fontajau i que va finalitzar amb 89-52 estava marcat dins dels actes del centenari del bàsquet català i la jornada solidària en Cistellem per la Pau. Uns 2.500 espectadors van presenciar el retorn del combinat català absolut a l'estrena de Mireia Capdevila a la banqueta. Thank you.
Hem parlat d'hoquei herba pel que fa a la categoria masculina i femenina de la divisió d'honor i acabarem parlant també d'hoquei herba a l'espai de l'entrevista, però amb una vessant possiblement no tan competitiva, sinó més lúdica, perquè divendres comença les instal·lacions del Club Egara l'European Mamis Hockey Festival, que ja són 10 anys, no pas la desena edició, però per parlar-ne hem convidat avui al plató de Canal Terrassa a una de les membres del comitè organitzador d'aquest festival. Estem parlant de la Lara Castro. Lara, què tal? Benvinguda, bona nit. Bona nit. Bé, divendres comença el sarau, comença la diversió i comença l'esport. A la Gara estem parlant de desè aniversari d'aquest festival, no pas edicions, perquè va haver-hi una pandèmia per enmig, però amb moltíssimes ganes, no? Moltes ganes, sí, sí. Portem des del mes d'octubre intentant pensar què faríem aquest any, que eren els 10 anys, que s'havia de fer un festival més, una edició més, però que fos molt important perquè, clar, ja feia 10 anys que estàvem amb aquest tema. Llavors portem, doncs, això des de l'octubre, buscant dates, mirant què faríem, pensant sorpreses, canvis, perquè ja després de tantes edicions, clar, sempre vol sorprendre d'alguna manera, no? I res, i ja, bueno, ja està, ja ho tenim aquí, no ens ho creiem. Ara parlem de xifres i sí, parlem d'activitats que feu des de divendres i fins diumenge que dura aquest European Mamis Hockey Festival, però per als nostres espectadors que no sàpiguen en què consisteix, estem parlant d'una competició, com diem, no competitiva, que n'és el 2013. Per quin motiu, concretament, Lara? Bueno, es tractava de fer un equip de mares de nens que començaven a jugar a hockey i que n'hi havia mares que ja havien jugat potser quan eren més petites, això sempre a tots els clubs n'hi ha alguna, que se li diu exjugadora, que ja havia jugat, però la idea era fer un col·lectiu de dones que ja a una certa edat, perquè ja som mamis, doncs poguessin començar amb un esport del nostre club, que és el Club Egara, que és un esport, és l'esport més important, doncs poder fer un col·lectiu en què tot va començar, que no era gens competitiu, com tu dius, era més bé, era tot social, lúdic, i es feien interclubs, es feien amistosos, es feien patxangues, com li diem nosaltres, i després ja més endavant sí que es va començar a fer la lliga concreta de mamis, després la de lliga de papis, i al final això ja s'ha convertit en un fenomen de que som a l'Egara som unes 60 i pico mamis federades jugant a dues categories diferents, a 9x9 i 7x7. I res, aquest festival va començar també el primer any que van començar les mamis Egara, es va decidir fer com un interclub, però més gran, no? Que era, ocupava 3 dies, sempre ha sigut des de divendres, dissabte i diumenge, on es poguessin concentrar equips i clubs de tot arreu. Hem tingut edicions que han vingut gent, moltes mamis d'Argentina, sí, que han creuat el Charco, però sempre ha sigut una edició molt europea. Han vingut sempre holandeses, alemanes, a nivell català, evidentment, Balears, la resta d'Espanya, València, País Basc, Gijón, Santander, Madrid, el sur, sempre hem tingut de tot arreu. I potser és l'únic event que es fa aquí a l'Egara des de ja fa 10 anys, que no hi ha ningú com aquest. O sigui, no, sempre hi ha tornejos i coses, però sempre més petit comitè, no a tantes grans dimensions. Posem-li xifres al torneig. Estem parlant de 320 jugadores, d'una vintena de clubs, més o menys. Sí. Pels països que has comentat, venen a nivell europeu, a més a nivell estatal, sí, també ve de Sud-amèrica, ve algun... No, aquest any no. No, aquest any a nivell europeu venen moltes belgues, venen un equip de Suïssa i ja està. Després ja tot és clubs catalans i espanyols. Com diem, comença el divendres tot el que és
la moguda, perquè comencen els partits, però hi ha actes molt emblemàtics que s'ha de senyalitzar en vermell perquè realment són els importants. Per exemple, el que més disfruteu, que és la presentació dels equips, la desfilada. Sí, sí. Això és una de les coses que són molt, és molt especial per nosaltres, que jo sempre dic, ja de tots els anys que porto fent aquest festival, que és molt emocionant, vale? Cada any hem tingut coses especials, és la desfilada dels equips, on desfilen els equips amb les seves banderes i on ens ajuntem totes en el camí amb una música especial i amb sorpreses que no puc... No pots desvetllar. No puc desvetllar, però bueno, que altres anys ja s'ha vist que han vingut inclús els Minyons de Terrassa o han vingut a fer, bueno, una sèrie d'activitats que en aquell moment t'omplen una mica d'alegria i que es vegi tot. És bastant emocionant, la veritat. I més enllà de la desfilada, evidentment, tot el que és la part de partits, clar, sí. Ara la gent que ens està veient diu, vale, són unes mares que estan federades, però clar, no és el mateix jugar cada setmana que jugar cada dia dos, tres partits. Com us prepareu? T'incloc a tu en primera persona perquè sí. Jugues, ets federada i ets una d'aquestes mares que no jugues al hockey i t'hi has acabat afegint-te. Sí, o sigui, nosaltres bueno, fem dos entrenos setmanals, normalment, i els partits, bueno, la Federació Catalana ja té establert per a aquest tipus de categories que no juguem cada setmana, tot i que aquest any la gent estava una mica apretada i s'han ajuntat bastants partits, però normalment juguem un o dos cops al mes i amb això pues, ens organitzem perfectament. El que passa que... Aquest torneig és diferent, aquí sí, jugueu sí, més partits sí, seguits. Sí, però són partits de 25 minuts, de 7x7, que és mig camp, i bueno, ja quan ja tens un costum de jugar una hora sense parar i pues, ja 25 minuts no, a part que tenim, hi ha molts canvis i bueno, és fàcil la competició. Tampoc hi ha una competitivitat molt gran en el festival, tot i que n'hi ha premis, sempre hi ha el primer, segon i tercer classificat, però el caràcter d'això és més, per això es diu festival, vale? Perquè hi ha competició, però sobretot està molt lligat i molt unit amb pues, tota la festa que es fa, no? Dinem allà, sopem allà, el sopar de gala, desfilada, shows, activitats que fem també gràcies a la gent del club, que ens fan activitats així una mica més de pues, aquagym, si el temps ens ho permet, doncs podrem fer alguna cosa de zumba o aquagym a la piscina. Bueno, és tot el dia, vas fent el partit, em vas a dinar, després tens una activitat, vas... ens ajuntem totes a la pista de quick, allà vas xerrant amb una, vas xerrant amb unes altres, vas coneixent gent, vas... Bueno, no sé... Al final és del món que un esport que nosaltres d'alguna manera hem descobert ja a una edat bueno, una mica més... Avançada. Però... Avançada. Sí. doncs disfrutar això en uns dies complerts només per tu. Ens dediquem a nosaltres, en teoria s'abandonen una mica els marits, els fills, o ronden per allà perquè sí. Els encanta viure això i bueno... i només fem que això, que viure la festa i el hockey tot unit. Acostumada a veure a les filles jugant a la gara, sí. Ara t'hauran de veure tu com ho vius això, com és el dia a dia, a la setmana a casa. Bé, bé, no, a veure, la veritat és que clar, a casa juguem tots quatre a hockey, sempre al sopar es parla algú de hockey, clar, les meves filles estan molt integrades i veure la seva mare, pues, jo crec que els hi fa molta il·lusió, perquè a mi em diuen, mama, que segur que guanyaràs, aquest cap de setmana faràs molts gols, o sigui, és una cosa, els fills veuen a les seves mares que estan fent un esport, que és l'esport que també estan fent ells, que a més tenim les amistats, que hem fet moltes amistats en aquest esport, i que al final fem un esport i en un club social, hi ha tota una vertent molt social amb el món del hockey. Llavors, clar, a la nostra edat, poder jugar, fer un esport i poder
conviure amb els teus fills, parlar del mateix esport que estan fent ells. O sigui, no sé, jo penso la meva infantesa amb els meus pares, jo no parlava de l'esport que jo feia, perquè era, bueno, no sé, ho veia diferent. Ara això va canviant una mica. Però és gràcies també a pertànyer, doncs, a un club social on tots estem allà involucrats d'una manera o d'una altra. El missatge seria, Lara, primer, que l'esport no té edat ni per començar, però sobretot que la gent que no coneix, ja no l'hoquei, sinó el món de l'hoquei herba, sí. És una bona excusa per poder pujar a la Egara i veure-ho, és a dir, no fa falta ser del club Egara o ser conèixer l'esport perquè tens familiar, sinó que és una bona oportunitat apropar-se per veure l'ambient. Sí, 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 tant. És un... Primer, que el club està obert a tothom que vulgui vindre a veure aquest esport. I jo la veritat és que sempre, quan parlo amb gent que no, amistats que no són del hockey, sempre els dic és que, clar, per nosaltres ha sigut com un... no sé, una porta oberta per poder fer... el que vull dir amb això és que jo sempre li dic a aquesta gent que si d'alguna manera els hi ve de gust fer un esport ja una mica, que ja ets gran, però bueno, de fer un esport en equip, a l'aire lliure, que el que fas és alliberar-te totalment de la feina, de l'estrès, de tot el que comporta el dia a dia, que val la pena integrar-se en un club d'aquestes característiques. I que és important fer pràctica esportiva, és a dir, sí, més enllà de la competició, és que per tots vosaltres, no només els homes, sinó també les dones, la pràctica esportiva és molt important també, és una bona excusa també, perquè si a vegades es pot fallar a nivell de lliga regular, almenys sí que en aquest festival sí que es practica l'esport, podríem dir, la pràctica esportiva. Sí, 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 sí. Bueno, el festival ja té... és el que he comentat abans, és la pràctica esportiva, el passar-t'ho bé, bueno, després el diumenge acabes, que el dilluns necessites demanar festa de feina, la feina. Però, bueno, però acabes amb una d'allò de dir ha valgut la pena estar 3 dies només que he dedicat a algú que avui dia podem dir les mamis de l'Egara, i jo sé que a nivell les altres mamis segur que també, que és algú que ens omple i que ens ho passem molt bé. Ja està, és l'important. Lara Castro, membre del comitè organitzador del European Mamis Hockey Festival, gràcies per venir al plató de Canal Terrassa a explicar-nos una miqueta tota aquesta festa, aquesta moguda que viureu a partir de divendres. Moltíssima sort a nivell de resultats, també, sí, perquè a vegades, sí, també més enllà d'això, es vol guanyar, també sí, es vol guanyar, sí, sí, però sobretot sí, que us ho passeu bé i que molta gent pugi a l'Egara i sobretot que el temps ens pugui respectar una miqueta. Sí, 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 això és important. Fa falta molta aigua, sí que és veritat, sí, però anem a veure si pot combinar-ho tot una miqueta i també podeu gaudir de la festa. Gràcies i que vagi tot molt bé. Moltes gràcies. Doncs amb Lara Castro posem el punt final al programa d'avui d'Esports Terrassa. Recordin que poden seguir connectats a través dels nostres serveis informatius de Canal Terrassa i de la ràdio municipal, i a través de la web terrassadigital.cat i les nostres xarxes socials. Que acabin de passar una molt bona setmana. Adéu-siau.